Bona nit i perdoneu per el retras, però ens faltava un ordenador. Bueno, anem a començar. Bona nit, benvinguts a l'acte del mig any que comença avui. En aquest moment també estan arreglant en la Casa de Cultura 1.000 xiquets que han presentat els seus dibuixos i estan allà 10 o 12 persones treballant perquè estigui arreglat pel dilluns per a la inauguració oficial, el qual celebrem per el nostre patró Sant Blai i de la Federació. Esta nit tenim la conferència que crec que el nostre amic Juan Villa fa més de 20 anys, 22, 24, per ahí, no? Però és un poquet especial, perquè ve acompanyat del seu amic Bernat Saragossí, un gran fester, i tractarà sobre el tema urbanisme, comerç i festa. Vull agrair a totes les entitats que fan possible que el mig any sigui avant, començant per l'Ajuntament, Centre Social, Casa de Cultura, Educació, Filarmònica, Recreativa d'Alta la Vella, Caixa Altea, etc. Sense ells la col·laboració no es podia fer. I també a totes les filades per a la gent que col·labora per poder aconseguir que es faci el mig any. Sense més res, vos deixen Bernat i Juan Villa esperant que vos agradi la conferència. Gràcies. Bueno, a veure si l'acertem. Bona nit, primer que res. Donar-vos les gràcies per vindre a tots. Ara ja veterano en això, ja, pràcticament. I el primer que em toca és presentar-nos una altra volta, no? Jo soc Bernat i Juan Vicente, que no cal ja menció ni presentació. Però per lo menos deixar caure que Juan està fent aquest tipus de conferències des de febrer de l'any 2004, que ja fa 12 anys, en el 2005, ja versava una d'elles sobre urbanisme i festa. I al llarg de tots aquests anys ha tocat moltíssims temes, com llegendes d'Altea, històries de festa, tradicions, i enguany van decidir enganxar l'anterior conferència que van fer i tancar un poc el tema de l'urbanisme relacionat amb el comerç i la festa. Un poc versarà esta tesis o esta conferència sobre els espais públics i com comparteixen funcions comercials i festives abans i ara. Comencem. El poble, quan creix urbanísticament, apareixen els grans espais urbans fora de les muralles. Este seria un poc el dibuix de la planta del recinte amurallat, del recinte murat del baluart, i a partir d'ahí comença a haver un desenvolupament de tots els espais urbans del que el primer que tenim constància és el de la plaça de l'Església. A vegada que s'ordenen els seus espais públics, comencen a acollir les noves necessitats comercials i es transformen simultàniament, és a dir, a la volta. Tot això ja ho vam veure en l'anterior conferència. I a més es produeix una doble relació. Es creen noves celebracions, es creen festes i activitats comercials, fins al punt de néixer espais dedicats a la funció pública. L'espai crea la funció i la funció transforma l'espai. Comença amb el tema este. Què hem fet? Bueno, com vos explicava Bernat, l'altre dia van començar explicant com el poble s'havia transformat al llarg d'aixòs 400 anys. I mireu per a on parlàvem de com el primer gran espai públic és la plaça de l'Església, aquest raconer d'ahir, la primera plaça de l'Església, la plaça de baix. Avui en dia la nostra plaça de l'Església és tot. Per què? Perquè falta aquest element que era el castell, que estava precisament en la plaça o en la part de dalt de la plaça. Però a mesura que el poble creix, aquest espai comercial que tenia totes aquestes funcions que vos explicava Bernat, que era el gran punt de reunió del poble, estaven les tendes, però era on acudia tot el món per a coses tan senzilles com anar a les reunions de regants.
celebraven en la plaça de l'església, o acudien una volta a l'any a pagar-li les rendes al Senyor, el dia de Sant Joan i per supost el dia de Nadal, però és que com ahir també tenien que anar a missa, ho feien tot d'una. Però clar, una festa tan arrelada en el poble com és l'arbre de Sant Joan, també tenia lloc ahir, precisament, en la plaça de l'església. Doncs bé, a mesura que el poble creix i les seues necessitats augmenten, explicàvem la setmana passada, que naix un altre espai públic. I aquest altre espai públic és la placeta de Sant Xochim, on es celebrava el porrat de Sant Miquel. Això estava al final del carrer Sant Josep, a Cidalt, on acaba el Calvari d'Altea. Ahir es celebrava l'antiga festa de Sant Miquel, curiosament en l'ermita de Sant Joaquim, de Sant Xochim. Doncs bé, què n'hi havia ahir? Doncs pràcticament el mateix que hi havia a la plaça de l'església. Estava el cementeri, estava el trinquet. El trinquet més antic d'Altea estava precisament ahir en aquesta placeta. Per si avui en dia, clar, és difícil per als que tenen certa edat saber on estava l'ermita de Sant Xochim. Clar, punt de referència, on s'acaba el Calvari d'Altea. Avui en dia el carrer més proper allí es diu Calle Porrate, precisament en honor al porrat de Sant Miquel. Així que hauríem d'imaginar eixe porrat o eixa placeta com una còpia de la plaça de l'església, però la trauen al principi del poble. Està una placeta, n'hi ha una ermiteta, està l'antic trinquet i damunt n'hi ha un acte que celebra tots els anys, un acte religiós, com és la processó de Divendres Sant, perquè el Calvari anava precisament fins a aquest punt, igual que s'acaba avui en dia. És la primera volta que es trenquen les costures de lo que és el recinte murat i hi ha municipi fora per a tindre actes públics, processons i per a que la quotidianitat ja passe fora dels murs. De les muralles. Sí. I això ens du a la primera pregunta. És a dir, què fa el llavaor, Què fa que el poble trenque les costures, com dia Bernat? Pues les necessitats, ni més ni menys. Una cosa tan senzilla com anar a llevar la roba fa que la gent es concentre en aquests punts on es necessita anar precís. Però també llocs tan interessants com puguen ser les eres, d'anar a batre. No n'hi havia Facebook, doncs la gent tenia que ajuntar-se ahí, no? Muy bien. De fet, a dia d'avui el programa de la ràdio de Coses del Poble es diu El Llavaor. No, tampoc no canvia tant. Sí. Però, a la vegada, la gent necessita espais de reunió no necessàriament funcionals, com puga ser que els veïns es troben una volta a l'any en la seva pròpia festa. Per què? Molt important. Això teniu que tindre en compte que les festes li passa com a les cases. És a dir, cada un té sa casa i cada un en sa casa celebra la seva festa. Per què? Perquè tenim aquest costum de posar-li als nostres fills els noms dels nostres avantpassats. De manera que si en una casa n'hi ha un Pepe, no n'hi haurà mai uno soles, n'hi hauran 3 o 4. I si en una casa n'hi ha un Joan, el mateix. De manera que n'hi ha una celebració pròpia familiar que poquet a poquet va fent-se gran. Per què? Perquè aquesta família, que tenia un Pepe o 2 o 4, posava una maniseta en la porta de sa casa Sant José. I d'ahir que a poquet, al llarg de tot el carrer, es celebra la festa de Sant Josep. Qui diu Sant Josep, diu Santa Bàrbara, o diu Sant Miquel, o diu totes aquestes festetes de carrer que celebraven antigament. De manera que aquests retaules ceràmics comencen a ser un pol d'atracció. Així Bernat vos ha fet una axonometria del llavaor, per a recordar-lo, ja només podem recordar-lo així, I així tindríem una d'eixes manises. La de la Posada de Sant Miguel, otra que també ja no és... Bueno, sí està allí en un racó, però esta és l'original en el seu fanalet. Molt important lo dels fanalets, ara vos explicaré. A veure, quina seria la funció real d'estos oratoris, manisetes, ermites, digueu-li com vulgueu? Tindrien 3 funcions bàsiques. La primera és funció directa com a oratori. I aquesta està molt relacionada amb les partides. Per què volien tantes ermites escampades per el camp? Perquè quan venia l'època de les labors agrícoles, que estaven pràcticament setmanes i setmanes en el camp,
Vosaltres imagineu el que suposaria per algú de Sogai vindre a Altea a missa. Solució, fem una ermiteta allí en Sogai i el retor és el que anava allí, feia la missa a primera hora i ja està, i la gent a fer feina. Aquesta mateixa idea era la que regia d'alguna manera l'antiga ermita del Vicari. L'ermita del Vicari estava, o el que queda, està, podríem dir, dalt de tot de la Serra de Bèrnia. Per què feia falta una ermita allà dalt? Per lo mateix. Penseu que molta gent d'Alta la Vella, sobretot, que eren els que tenien cases allà dalt, muntaven a principi de l'estiu per a fer totes les labors agrícoles relacionades principalment en la mela, en la garrofa i en la vinya. De manera que què tenien que fer? Baixar, si no tots els dies 2 voltes a la setmana o 3 voltes a la setmana a missa, no, n'hi havia una ermiteta allà dalt i allí celebrava una missa per a que aquelles persones no tingueren que baixar. Aquesta seria la primera funció bàsica de totes les ermites del terme. La segona és l'ermita santuari, el sant miraculós, cas de Sant Roc, és a dir, el Sant Roc que ens protegeix de les malalties. Però, per exemple, tenim el cas de Sant Antoni. O és que no heu sentit tots els milagres que conten de Sant Antoni de Capblanc? A quanta gent no ha salvat Sant Antoni de Capblanc de malalties? I segueixen contant-se avui en dia. De fet, en la Guerra Civil diuen que es va salvar ell mateixa. No sabeu la història? Ja que estem així. Diuen que a moltes d'aquestes rajoletes i manisetes que n'hi havia per els carrers, durant la guerra les van esclar. I és cert, perquè se n'han trobat d'eixes esclaes, com és el cas de la Mare de Déu del Remei. Doncs bé, quan va arribar un moment molt tens, els veïns de Capblanc van anar i van voler amagar el Sant Antoni. Però va vindre el dilema, diu, me l'enduem a casa, entren els milicianos o qui siga a casa i me lo troben i encara es carreguen a Sant Antoni i a nosaltres sabeu el que ens passa. I diuen que van anar, van apagar el ciri i van deixar la porta oberta. I diuen que un dels veïns va dir, Sant Antoni, tu que eres tan miraculós, cuida tu i cuida-mos a tots. I se'n van anar. I van deixar la porteta de l'ermita oberta. I conten que sí, que van passar per allí els milicianos, però al veure la porta oberta van dir, per sí ja han passat, i van passar de llarg. Fins i tot, el mateix Sant Antoni es va salvar a ell mateix. Clar, sent un sant tan miraculós, era normal que se li fera una ermita. Per què? Perquè de tanta gent que anava, al final van tindre que fer l'ermita gran, que és la que avui en dia coneixem, la feta en l'any 56. Però n'hi ha més raons que no són precisament tan prosaiques. Que serien les comercials. Així tenim l'ermita de Sant Joachim, has dit que era este punt. I així el que es fa ja és una labor comercial, precària, primària, però el que es tracta és de que sigui un punt d'interès en el que la gent fa reunions per a poder fer intercanvi de productes i comerciar, bàsicament. L'altre exemple el comentàvem fa 2 setmanes, que era l'antiga ermita del Baluart, l'ermita de Sant Rafael, que també estava en una placeta en un eix comercial molt important. Entonces, les festes tenen un sentit religiós, tenen un sentit celebratiu, però també tenen un sentit comercial molt fort. I és que si ahir ja n'hi ha algun tipus de moviment comercial, doncs millor que millor. I al voltant d'aquestes ermites, d'aquests nuclis, comença a despertar-se l'interès per la festa, es fan processons, es fan passacarrers, es fan bous, es fan partides de pilota, la correguda del gall. Penseu en com aquestes ermites i la placeta, l'era que tenen al voltant, es converteixen en grans espais de festa, en grans espais públics socials. No podem dissociar, per tant, l'aspecte festiu de l'aspecte social i urbà. Social i urbà, efectivament. La transformació va vinculada sempre. Ai, que no va. Ara. Perquè s'entenga millor, un planer d'Altea, en roig les ermites urbanes, fixeu-vos que aquestes no poden tindre mai de la vida funció d'oratori, la gent no aniria a missa, aniria a les esglésies. I després els puntes verds són les rajoletes que funcionen de festa. I encara tindrien que parlar de... Així baix, a la punteta,
està la de Sant Pere i antigament la de Sant Carlampio. El Carlampio. Això sí que ho heu sentit, no? Quan li diuen una altra, valent Carlampio estàs fent, no? Resulta que el Carlampio era un sant que ve d'Amèrica i és el Caralimpio. Bueno, doncs el Sant Caralimpio tenia un farolet davant i aquest farolet, els mariners, el veien de ben lluny i sabien on tenien que fer escar, el gastaven com a una espècie de far, de senya, i estava precisament així, al començament del que avui en dia és el carrer Sant Pere, i al costat estava les manisetes antigues del carrer Sant Pere. Però si seguirem per així, este és el carrer de la Salut, la festa de la Mare de la Salut, però encara podríem, així dalt, tindre l'Ecce Homo, que no era una relloreta, sinó que era una figura d'un Ecce Homo que tenien el carrer Sol, o tindríem també que parlar del carrer Santa Bàrbara o de la Costera Jesús. A dia d'avui, en la Costera Jesús sí que queda allí la maniseta del Jesuset, però el carrer Santa Bàrbara ja no queda. Totes aquestes rajoletes tenien una força molt, molt, molt important per a la cohesió dels veïns que celebraven el seu carrer. I una volta a l'any s'enjuntaven per celebrar la seva festa. Ja no és una festa oficial, podríem dir, en la placeta de l'església. No, ara comença a ser la gran festa de cadascú en el seu carrer. Com si anara fent trama urbana, trama en la que comencen a haver quotidianitats i circumstàncies que van travant tota aquesta funció social sempre en l'excusa de la festa. Vamos. De manera que... Ui, què ha passat així? Ara. De manera que els carrers i les places es van convertint en autèntics espais de celebració, espais de festa. I s'introdueix això d'eixir al carrer, però eixir al carrer com una qüestió social. Això que dia de Bernat de Travar, és a dir, de que les festes funcionen com un autèntic pegamento social. I, com no, apareixen ja sí, a 1889 aproximadament, ja tenim banda de música en el poble, i això què vol dir? Que n'hi ha necessitats de que n'hi hagi música i, per tant, n'hi ha una necessitat d'eixir al carrer, de compartir, i la música en aquest cas es converteix en un autèntic instrument de la festa. Aquestes fotos no són de l'època, evidentment, són de posterior, però ens serveixen un poc per a veure aquesta banda com a un altre element més de la festa. Però a poquet passem a la fase que ens interessa, que és on ens havíem quedat l'altre dia, més o menys. On comença a esclafir el poble. Passem de les festes del carrer al carrer de les festes. I quin és el carrer de les festes? Ahí el teniu. És el primer gran eix, al desenvolupar-se la carretera nacional que uneix València amb Alacant, es crea ja un primer escenari urbà potent i amb dimensions ja cinematogràfiques, si m'arribeu a comprar aquesta expressió, en el qual ja tenen lloc qualsevol tipus d'expressió pública, lúdico-festiva i social. Allí continuem el que sempre hem estat parlant des d'un principi, que començàvem en la plaça de l'Església, que després passaven en cert moment a la plaça de la Creu, després així, això es transforma ja en un espai amb garanties d'èxit. Així ja si vas i fas una festa saps que ahí va a lluir. Entonces, este seria, diguem, el primer gran eix en el que lluïsse tens garanties d'èxit, per dir d'alguna manera. I de la mateixa manera saps que si muntes la tenda en el carrer La Mar tindràs gent. Veu, tot està relacionat. Si és un gran espai en el que la gent va de festa, també anirà a passejar, com diu Bernat, a veure, però també a que el vegin. I això és continu. Mireu com està el carrer La Mar en un dia qualsevol. A partir d'ahir el desenvolupament va lligat d'una volta més. Com veurem, d'ací en avant sempre serà igual. El patró pauta sempre és el mateix. N'hi ha una relació directa entre el que és el desenvolupament comercial i social d'aquest espai amb
el desenvolupament com a espai per a ser usat com a espai per a festa. Veiem així, per posar un exemple, un poc el que seria l'itinerari de tots aquests anys. Des de l'any 1902, en el que ja la processó del Cristo passa a ocupar aquest espai del carrer Lamar. És a dir, fins al 1902 la processó del Cristo només anava per dalt. Però a partir de 1902 la processó del Cristo canvia el seu itinerari i passarà per el carrer Lamar. Efectivament. És a dir, està abraçant aquesta zona nova del poble. És un tram de no res que va des de la calle La Rana, és a dir, des del final de l'Empedrat, més o menys, fins als 4 cantons, és a dir, fins a l'església de Baix. És un trosset de no res, però la processó de Baix, la processó del Cristo té que arribar fins a aquest nou eix. Però és que apareix, precisament, perquè en 1925 comença a celebrar-se la Festa del Socorro, apareix una nova celebració que utilitza exclusivament el carrer Lamar i és el desfile de les carrosses del Socorro en 1934. Veu? Una festa que naix exclusivament per a aquest carrer. I damunt, el que és més bonic encara, que fins i tot la festa de Sant Pere, que antigament celebrava els oficis religiosos en l'església de dalt, també passa a celebrar els oficis religiosos baix. És a dir, com les tendes, com les cases, tot se'n va baix. Fins i tot les festes. Menys n'hi ha una espècie de magnetisme. Sí, és com una polarització, al desenvolupar-se hostals, hotels, tot tipus de cafeteries, horxateries, d'alguna manera fa de polo d'atracció per a que allí siga el moment i l'hora de traslladar allí part de totes aquestes festes. Continuem veient un poc el que seria el passeig del Mediterrani, al carrer Lamar, el que seria l'escenari, el que estaven representant, que seria un escenari pràcticament cinematogràfic, en partides de pilota. Tenim el de dalt, les partides en la mateixa carretera, ja ho vam explicar, però volíem parar l'atenció en aquest element. Què és això? No, això no és el Prado. Això és un templete de la música. Sí, senyor. Ahir feia concert la Filarmònica. Precisament en el que encara no era el Paseo, ja n'hi havia això. I al fons... Això era un chill-out. I allí al fons, que veu tanta gent i aquestes naus, ahí estava el Teatro Sajibarba, que estava en el que encara no eren els Astilleros Orozco. Que curiós, perquè això als més joves es pot parèixer una broma. Sabeu quants cines n'hi havia en Altea, entonces? 4. Així no n'hi ha ningú, no? Sí, estan així. El cine Costa Blanca, el Mediterrani, el Moderno, i després el Cinema Altea. 4 cines. I ara què? A la Marina. La processó del Cristo pel carrer Lamar, ahí la teniu. Ahí està. I a més, per a lluir-se bé, teníem 2 eixos principals. El carrer Major, per supost, que també és una creació del segle XX, perquè el carrer Major era molt complicat passar del carrer Major a la plaça de l'Església, perquè l'església estava molt més avant d'on està avui en dia i tancava el carrer Major. Però, a partir de les obres de reconstrucció, o més bé de construcció de nou de l'església que tenim ara, fa 100 anys, el carrer Major pren tot el protagonisme que té. Què més imatges tenim? Hombre... Les carrosses del Socorro. Quin carrer és? Això és el carrer Conde d'Altea. En aquell moment, Conde d'Altea, perquè estem parlant de la... Mira quin balcó. Senyala aquest balcó. El detall és el mateix, en les dues fotos. Eixe i eixe. El carrer Conde d'Altea es convertia així en un gran escenari, igual que ho era el carrer Lamar. Ja sabeu que ho explicàvem l'altre dia, que abans el carrer Lamar era tot, no hi havia diferència. Fins als 4 cantons es va dir Canalejas i dels 4 cantons cap a Calp es va posar Eduardo Dato. I després de la Guerra Civil, Generalísimo i Conde d'Altea. La processó de Sant Pere, que vos explicàvem, que ja baixava, i una altra volta el carrer Lamar. Ahí, per si n'hi havia algun dubte... Uno dels cines. El cine Mediterráneo,
i les cabalgates del Cristo. Penseu que l'entrada de la Murta es feia en cavalleries alteanes vestides per a l'ocasió i en persones que es vestien també, que realment es disfressaven per a eixir en les professors del Cristo, però també en els passacarrers i en l'entrada de la Murta com a acte principal. És a dir, el carrer La Mar, que això Bernat ho ha explicat molt bé, es converteix en aquest gran escenari urbà. Fixeu-vos un poc en l'escala. El vial sembla molt més ample que ara. És que sembla que a l'haver guanyat en altura, sembla que l'ample del vial hagi quedat reduït a la meitat. Sin embargo, sí té una profunditat, una perspectiva que és quasi expert. És algo increïble veure aquestes fotos, la veritat. Jo m'ha quedat assombrat. Així continuaríem en el repàs per el... Claro, si no vos lo creía, hoy teniu Cinema Altea, Salón Moderno, Terraza Costa Blanca i Terraza Mediterrània. I, evidentment, el que diem, els primers bars del poble que estaran o en Conde d'Altea, en Las Vegas i el Capri, bars mítics, o en el carrer La Mar, pròpiament dit, on hi haurà tota una sèrie d'establiments dedicats a l'oci, literalment a l'oci, és a dir, és l'eix de la diversió o l'eix totalment públic del poble d'Altea. I com no, fins i tot el porrà de Sant Miquel eixe que parlàvem al principi, on se'l van endur? A la platja. I es feia precisament en el que després serà el Paseo. Es va arribar a fer en els 4 cantons, però el lloc seu era eixe. És el Paseo. Bueno, digues. Torna a agarrar el protagonisme o d'alguna manera torna a traslladar-se o focalitzar-se, el punt d'interès passa a ser els 4 cantons. Tenim un altre escenari també molt potent en el que comencen a succeir tota classe tota classe d'esdeveniments, rebel·les, també processons, bous, el mercat, tenim pràcticament tot el patró que va manejant-se, diguem, d'un punt a un altre a mesura que diguem que el desenvolupament comercial i social va arrastrant una cosa a l'altra. Així naix els 4 cantons, formant literalment això, aquests 4 cantons que són la placeta del convent, i després els altres cantons són precisament els que formen l'estand del marinero, la casa d'este home i després l'altre cantó que era l'antiga caixa i que fa cantó precisament. Ahí els teniu. I a poquet veieu per què s'utilitzen els 4 cantons? Per fer bous, per exemple. Qui ho diria, Ahí veu... També en fan bous alguna vegada. I vaques, i gallines en sabates. Mireu, els bous, això m'ho han explicat moltes voltes, els bous es tancaven al corral de Riera, que està ahí marcat, que estaria més o menys, avui en dia que n'hi ha una sabateria, no? Sí. Sí. I es posava el corro al carrer La Sèquia i just a la placeta del convent. Això és el que formen aquestes persones i ahí podeu veure corregudes memorables com la que anem a veure ara. Tonico Ferrer, torero, i Luis Morote Chapa, no? Veient els bous, perquè era un autèntic esdeveniment. Mireu la quantitat de gent que n'hi ha. És que la tanca la fa la gent, pràcticament. Ahí no n'hi ha més tanca que la gent. Però aquests bous, a l'obrir-se el carrer Ingeniero Muñoz, que era el carrer que anava a la vora de la via, es traslladaran ahí. I aquest gran descampat servirà per a fer els bous i per a muntar la fira i per a muntar el porrà de Sant Miquel. És a dir, al final, els 4 cantons van desplaçant-se, van creixent, i ahí podeu veure de refilonet, així, aquest edifici, que avui en dia són les aules de la Filarmònica, que era el primer mercat municipal del poble d'Altea. Estava ahí, el mercat d'Abastos. La via que passa per darrere, i així darrere, el carrer La Sèquia. Claro, avui en dia, això ja és històric, perquè tot això ja no ho podem veure. Doncs bé, aquest eixample acaba convertint-se en un altre gran espai de festa.
Sí, de nou el mateix patró, exactament el mateix. Mercat, celebracions... És comercial... Van de la mà, veus algo curiós? Sempre. Fins que arribem a l'any 1960 aproximadament. Esta idea la van repetir en l'altre dia. Sí, la conferència. Sí, bueno, és un poc el moment en el que comencen a passar coses sèries així, no? Així ja, de repent, el que és una morfologia relativament coneguda i tancada en una demografia molt estable i molt estanca durant moltíssims anys, pues passa a tindre una expansió urbanística important. No arreplegant models com el de veïns nostres, però en el que passen coses com esta. S'inaugura el passeig, en el que vam estar comentant en l'altra conferència, o més bé en el passeig, la volteta que vam fer. En la volteta posterior. És a dir, així havien xerrat abans de que el carrer La Mar era, diguérem, l'escenari principal. I les cases, tant una façana com l'altra, una més comercial, l'altra, com havien comentat abans en la conferència anterior, amb tipologia de vivenda, de mariners, etc., que donaven o miraven sempre a aquest carrer, de repent, este eix, diguérem, de primera línia, que abans no existia, començar a mirar cap a la mar. És a dir, comencem a girar el coll cap a la mar tots. Per què? Pues perquè comença el desenvolupisme, comencen a haver suecos i sueques, i de repent això pues, mos trastornem una miqueta. Per tant, les cases del carrer La Mar, que antes miraven al carrer La Mar, comencen a mirar darrere. I això mos canvia la vida, però bueno, el que mos canvia la vida és el que ve ara. La gran transformació de la nostra economia. Passem de ser un poble que viu eminentment de les labors agrícoles, que viu de l'exportació de productes principalment de secà, a ser un poble que viu d'una altra cosa, principalment d'una altra cosa. I vos poso un exemple ràpid. Les festes del poble estaven partides, de manera que totes les festes del poble es celebraven fins una fetge a tope, el 3 d'agost, que celebrava Sant Roc. A més, penseu, el 3 d'agost no és el dia de Sant Roc, el dia de Sant Roc és el 16. Per què celebrava pronte? Perquè el 7 d'agost estàvem en plena escaldar de la pansa. El poble no estava per celebrar res. De manera que les festes de Sant Roc s'adelantaven. Però és que en agost i en setembre no hi havia cap festa. La primera gran festa que ens trobàvem eren les festes antigues de Sant Lluís, que eren en octubre. Per què en agost i setembre no havien festes? Molt fàcil, perquè no estava ningú per festes. Estava tot el poble bollint en dos collites fonamentals, la pansa i la mela. Però a partir de la caiguda del secà i de donar-li molta més importància a altres conreus, principalment de regadiu, com puguen ser la taronja i el nyespro, aquest huequet de festes comença a omplir-se. Sant Lluís es passa a finals d'agost, Sant Tomàs passa a celebrar-se a principis de setembre, després apareix Sant Llorenç, que no celebrava, que començarà a celebrar-se per els veïns de l'Olla a partir que es construeix Villagadea, i a poquet s'omplin aquestes festes. De fet, la festa més nova del poble, com és Sant Isidre, es posa el 15 d'agost. Per què? Perquè no hi havia cada festa el 15 d'agost. Ja ha canviat el model econòmic, amb la qual cosa les festes queden lliures per a ocupar l'estiu. Però, clar, falta un per què. Per què volen fer-se festes en estiu? Temporada estival, veraneantes, etc. Clar, les festes del Socorro van a situar-se en agost precisament per això, perquè era un moment ideal per a fer una celebració. El poble estava ple de turistes. De fet, un dels visitants més il·lustres del poble, com era Joaquim Montpó, el pintor Joaquim Montpó, resulta que participa activament en les primeres desfilades de carrosses del poble. Això és un model que es repeteix a tot arreu. També les festes de Sant Joan d'Alacant no eren iguals abans del turisme que després del turisme. Les falles tampoc. Ni, per exemple, el famós Carnaval de Niza apareix com a atractiu turístic per als pobles. De manera que canviarà radicalment la forma d'entendre la festa, en passar d'una festa per a nosaltres a una festa espectacle, una festa per a oferir als visitants. Sí, per atraure, per a fer
per a fer un poc de altra volta el mateix, fer un poc de polo d'atracció per a continuar desenvolupant la festa. A banda, no sols és la festa la que canvia, som tots els que canviem. Comencen a passar coses com esta. Senyor Ulia, l'any 60, decideix que això té que començar a transformar-se. Això comença a tensionar la situació, suposa, en aquell moment, urbanística, i no es desenvolupa d'esta manera el nostre poble, però agarra un altre model més disseminat, en una densitat distinta de vivendes, però que fa que el que havíem comentat abans, que la nostra població mitja, que estava situada en uns 6.000 habitants durant aproximadament 150 anys, passarà pràcticament a duplicar-se, triplicar-se en termes de 10-15 anys, comença a doblar-se. I això fa que es necessita crear una nova expansió. I aquesta nova expansió, aquest nou exemple és l'avinguda i també el Pla Castell. La zona del Pla Castell. Comencem a tindre immigrants perquè comença a haver demanda de mà d'obra i tot comença a transformar-se. Així tenim el que ja vam comentar en l'anterior exposició de forma molt ràpida i que tornem a repetir igual, és un plano d'ordenació de l'avinguda. Ahí veiem un poc el que ja vam comentar, l'axialitat, o sigui, ja no respon a un model medieval com estàvem acostumats a tindre, sinó que comença ja a ordenar-se, es crea una gran plaça, s'ordena un espai per al mercat, ja des de zero, no diguem anem a posar-lo així, no, diguem que des de zero ja es fa una planificació. De manera que, com podeu veure en aquestes línies, hem vist com el poble ha anat buscant la part baixa. Tant la Provesó com altres esdeveniments buscaran baixar, utilitzar les grans vies. Quedarà, per tant, únicament el Calvari i la Provesó en la part, podem dir, interna, en la part vella del poble, però fins i tot la Provesó del Socorro i el desfile de carrosses anirà a la part baixa. I ahí és on es desenvoluparà precisament la festa a la que va dedicada avui esta conferència. Per a on tenia que anar aquest gran desfile de moros i cristians? Pues a aquest espai. Però no hem volgut començar directament per els moros i cristians, sinó per el certamen de bandes civiles, que tenia lloc precisament en la recient inaugurada plaça de l'Ajuntament. A partir de l'any 68, que és quan s'inaugura l'Ajuntament, este acte serà el més multitudinari i utilitza ara sí esta nova gran plaça que substituirà a totes les demés. A partir d'aquest moment, l'avinguda i la plaça de l'Ajuntament es converteixen en el centre del poble. Fins i tot les carrosses buscaran entrar en l'avinguda i ja deixar la carretera general, ja deixar el carrer La Mar. Mireu, pregunteu que ho vulgueu, Les carrosses del Socorro, que és això, bueno, així n'hi haurà gent que haurà fet hasta carrosses. Bueno, ja ho sabeu, és a dir, boletes de paper, apegades en cola, sobre les superfícies, en materials... Bueno, conta-ho tu, també. I amb molt d'amor i molta faena. Bàsicament és un esforç col·lectiu superbonico, vamos, ho trobo una passada. O sigui, que llàstima que no puguen recuperar, aunque a poc n'hi ha una tendència, no? El dia este de festes, de que ja mos disfracem... Igual això... No tornarem, No n'hi ha algo per això? Quién sabe. Bueno, vos conte, si voleu, l'anecdotilla, sobretot per a aquelles persones que igual que això es ve de nou, no? En Altea n'hi havia, a aquestes altures del vall, podem dir que n'hi havia 5 festes fonamentals, no? Les grans 5 festes del poble eren el Socorro, la festa de la Mare del Consuelo, la festa de Sant Blai, la festa del Cristo i el Porra de Sant Miquel. 5 festes, d'acord? I cada una tenia el seu moment. El Cristo es celebrava en febrer, en aquest moment, de manera que pràcticament Cristo i Sant Blai es celebraven a la volta. No sempre caïen a la volta, però d'alguna manera anaven de la mà. I el Porra de Sant Miquel es feia en setembre, la Mare del Consuelo es feia en octubre i el Socorro, ara sí, es feia en agost. Però en l'any 74 passen 2 coses molt importants. La primera,
que la processó del Cristo ja deixarà de creuar la carretera i es queda conforme la tenim avui en dia. És a dir, que quan arriba, baixa pel carrer Sol, entra pel carrer Alacant i quan arriba al carrer La Sèquia no baixa, sinó que seguir recte per al carrer La Sèquia per a muntar al pont de Montcau. Perquè ja no podien passar per la carretera, n'hi havia massa tràfic. Però aquest any, aquest 1974, s'uneixen les tres festes. S'uneixen les festes del Socorro, les festes de la Mare del Consol i el Porrà de Sant Miquel, en el que es diuen les fiestes de la Virgen. Però això durarà molt, molt poc. Quantes celebraven aquestes festes? En setembre. S'uneixen totes i es celebren en setembre. És molt curiós, perquè, clar, la Jua hauria d'estar, i així n'hi ha gent que m'ho pot dir, sobretot, per si no l'heu conegut, Don José Lanusa, ja el teniu. És que les fotos me les va donar ell, entre altres coses. N'hi ha moltes fotos d'ell que, a més, reivindiquen aquesta figura dels moros i cristians ja, d'alguna manera, intuint-se en les festes del Socorro. N'hi ha dos exemples més, com són les festes del Cristo del 76 i les festes de Sant Pere del 78, però això estava ja bollint. Ja n'hi havia algo que tirava cap als moros i cristians. Doncs bé, rebobinant, les festes del Socorro s'utilitzen per a aglutinar a aquestes festes que cada vegada es costava més tirar avant. Però en el 78, què passarà? Que les festes del Cristo es canvien, està bé, de febrer es canvien a maig, del segon gran canvi. Però així és on ens agradaria reflexionar al voltant d'una cosa. El desenvolupament urbà havia fet una cosa. Havia creat això que en economia diuen una externalitat. És a dir, coses que no estan en els plantejaments ni dels arquitectes ni dels economistes, però que tenen efectes reals sobre la societat. Al fer obra nova apareixen locals, apareix una gran quantitat de locals pel poble, locals que aprofitaven els que feien les carrosses del Socorro, locals d'obra, però també antics magatzems que ja no s'utilitzaven perquè l'activitat agrícola en el poble estava disminuint. De fet, crida molt l'atenció com apareixen aquests locals on fer les carrosses, com són, per això, el que tu em comentaves. El garatge de Toni del Molí, el Massén de José María Planelles, el bodego de Pepe, com van dir, al Molí, no? Sí, a la casa i en la Creu. El Monesario. De manera que el Pla Castell comença a transformar-se i a fer-se grans establiments semi-industrials, fusteries, tallers, magatzems, però també l'Alteana, per exemple, es construeix allí, en l'any 57. És a dir, el Pla Castell comença a convertir-se en una zona, anem a dir, industrial, entre cometes. Però, a la vegada que estan construint-se cada vegada més obra, apareix la possibilitat d'utilitzar aquests locals per a fer les carrosses. Què passarà? Que això ens oferirà una nova oportunitat. Com vos dia, això és el moll, com podeu reconèixer per l'antic edifici de la cofradia, per la llonja antiga del peix, i del moll començava este desfile de Sant Pere, però vestits de moros i cristians fent un desfile de moros i cristians. El primer desfile de moros i cristians com a tal seria el de les festes de Socorro, que heu vist, però a poquet és una festa que li diu a aquests nous espais oberts. Pere, esta seria una continuació del que estàvem comentant. Què es feia en aquest gran eix del paseo? Comerç. El mercadillo. De la mà, sempre, comerç i festa. És inevitable. I, a més, fixeu-vos per on anava el desfile de moros i cristians els dos primers anys, en el 79 i en el 80. Tenim més exemples. On està? Espera, torna a rebre. Ahí? No, la coneixeu, no? No sabeu qui és? Esta abuela, ¿sabes, no? Mari Carmen Junquera, señores.
I baix tenim personatges també molt reconeixibles. Este home d'ací és Wolf, el lobo, Pare de Dubi. que era el que duia els cavalls per eixir en els desfiles. Sí, senyor. Sí, senyor. Passa, passa. Estava recreant-me. I claro, al final del desfile, ja com tot lo demés, acaba en la nova avinguda Fermín Sanzorrio. I ahí teniu lo que fem en l'avenida. Tío Ganchillo. I després mos critiquen. Passa, passa. A ningú que li passe. Mireu el que passa en l'obra nova. Vos imagineu filars en l'avenida, els més joves? Avui en dia seria impensable. Però claro, a on estaven els locals nous acabats de construir? En l'avinguda. I tenim, evidentment, Malvins i Altaya en lo que era el dia de antes. I allí, al final de l'avenida, que estava al barranc, que no n'hi havia res més, ahí està la filà Cegries. I és que al llarg de l'avinguda anaven posant-se tots els locals festers. L'avinguda esdevenia també no només el lloc per on passava el desfile, no només una de les vies principals de comerç del poble, sinó també una de les zones de festa del poble. Però n'hi ha una que vos pega de més a prop. Quina és la gran zona de festa que coneixeu avui en dia? Podeu contestar, eh? Avui en dia quina seria el gran carrer de les festes? On estan la majoria de penyes, o... no? Altaya, la Cora, Corsaris, no? Vale. I antes, el Camí de l'Horta, muy bien. Claro, penseu, locals buits que podien demanar als amos dels locals i la gent encara deixava locals. Sarraïns, que encara estan, afortunadament, Cartella, Templaris, la Guàrdia Reial, Berebers, Severs, Mascarats. en el baix de Pasqual el Zurdo, que actualment està la mitja lluna, inclús Mascarat i Arsem, que estaven dalt, al final del carrer Basseta. Veieu? Esdevé un gran espai de la festa precisament per la disponibilitat de locals, i una altra vegada tornem a lo mateix. És a dir, al final, aquests grans espais que va ocupant la festa són els que el desenvolupament urbà va donant-nos, per una raó o per altra, com el fet que n'hi hagueren locals a la disposició dels festers. Per tancar, els grans espais de festa marcats sobre un plano quasi actual del poble. Comences tu? Bueno, per marcar un poc la situació, diguem, la que teníem abans, doncs, Primer, continuem en la mateixa seguida. Primer tindríem la zona de la plaça de l'Església, després passaríem a trencar el que havíem comentat, de trencar el que era el recinte murat, i m'aniríem a l'ermita de Sant Xochim, en el famós porrat que ja han comentat, i en tot el que arrastra el comerç i la festa a tot aquest altre espai. I a partir d'ahí aniríem baixant a lo que són ja espais més familiars per a nosaltres. Tindríem la part... Esta és la de... la part de la plaça del Convent, efectivament. Tenim el carrer Ingeniero Muñoz. Sí, perdó. Sí, és que no el reconeixia. Sí, efectivament. I després tenim els eixamples. L'avinguda, abans de ser l'avinguda, també s'havia muntat el porrat, quan això eren solars. Efectivament. I així baix, en el passeig del Mediterrani, s'ha fet de tot. S'han fet bous... Reveles. S'han fet les presentacions. Correcte. Fa molts anys. I així a la Vora del Moll. Ahir a la Vora del Moll han fet fins al mig any. Però han es fet al mig any al principi de tot, al Montaüt, senyores, que junt amb Villagadea eren els llocs on tradicionalment s'anava a berenar la mona. I mireu per a on, quan arribava al mig any, la gent se n'anava allí, a Montaüt o a Gadea, que eren els llocs. A Gadea no, però al Montaüt sí. Fins que fa 34 anys va pegar una nevada com esta d'ara.
i va nevar en el Montagut, i entonces ese any es va suspendre el mig any. I van decidir fer-lo a on? A la Costera del Gallo. Muy bien. A l'eixample del que entonces estava sent el Pla de Castell. I per què va deixar de fer-se a la Costera del Gallo? Perquè van començar a construir. Efectivament. I on es va passar? A Garganes Basseta, al Llavaor. I després al Moll. I després d'allí al pàrquing del Mercadillo. I així anar pegant voltes. I on es fa ara al mig any? A la calle Ingeniero Muñoz, Filarmònica, no? El ball es fa... Bueno, és que ha pegat tant de bac que ja... A veure. Han pegat un altre bot. Al pàrquing de voleibol... Ah, claro, el nou. Bueno, sí, teniu raó, claro. A l'altre gran espai, veu? Conforme van arrencant-se tarongers, doncs ala, ahí anem posant la festa. I d'allí, de la revela quan es feia al carrer Filarmònica, fixeu-vos, estem una altra volta reutilitzant llocs, no? On ja no hem tornat és precisament allà baix. No? I des d'ací volíem fer una reflexió. I ja acabem, que ja està bé la cosa, no volem posar-nos pesats. Sabeu que per molt que corga la cosa, que per molt que rodem, al final pareix que no mos manegem? Mireu esta foto. N'hi ha, entre unes i altres, n'hi ha 100 anys de diferència. Tenim la d'enmig, sabem que és de principis del segle XIX, de principis del segle XX, perdó. És d'eixes carros, d'eixes parellades que eixien, d'eixes cabalgates que eixien en l'entrada de la Murta i en la Professor. L'altra és la dels anys 60, de típica entrada de la Murta del Cristo a tot el món, i l'altre és un desfile de morts cristians, que podia ser dels anys 80 com podia ser d'avui en dia. Veu? Hi ha una sèrie d'elements que no canvien mai. Però, i si ho tirem més lluny encara? On hem dit que començava tot, que va començar tota la festa? A la plaça de l'Església, efectivament. Pues nada. Pues ahí acabem. Pues ahí hem acabat. Tanta volta, 400 anys de volta, i al final el gran espai de festa, o un dels grans espais de festa, segueix sent la plaça de l'Església. Roda per roda n'hi ha un magnetisme que va per damunt de totes les transformacions urbanístiques i que fan d'un lloc on la plaça de l'Església el lloc on hem perdut un castell de pedra per uno de cartó en piedra. De fusta. Pues res, todo esto és al final el que som. Si ho penseu bé, pues això que diem, no? És a dir, l'urbanisme, els espais comercials, els espais de festa, va tot de la mà. Una cosa no evoluciona sense l'altra. I si l'altre dia ho van tirar més per la part tècnica, per la part, doncs això, més, fixeu-vos com creix este Raval del Poble, o com creix l'altre, o com es crea així una plaça o una altra, resulta que si haguérem fet, com hem fet, el mateix anàlisi, però des del punt de vista de la festa, haguérem vist exactament el mateix. Molt bé, doncs això és tot, no? Moltíssimes gràcies a tots per vindre. Espera. Bernat. Este para tú. Ah, bueno, lo han puesto. Vaya. Gracias.